que se siente mi mujer. Queremos sillas. ¿Quieres sentar? Viste porque le levantamos a él y me dijo, ojalá para allá. Venga. Sí, hola, bona tarda. Una miqueta de silenci, sisplau. Veïns, veïnes, entitats... Hace un año y medio no nos daban ese silencio también. Felipe, tranquilízate que aún no hemos empezado. Tranquilo, pero hay que darle con la misma medicina. Ahí estamos. Bueno, lo que estaba dient, us donem la benvinguda, veïns, veïnes, entitats, consellers, conselleres i a tots els presents. Avui tenim una miqueta... El Consell de Barri una miqueta mogudet, perquè hi ha una reivindicació que tots compartim, evidentment. Llavors ens hem canviat a l'ordre del dia perquè la regidora us pugui donar la informació i no us heu de quedar fins a última hora, vale? Bueno, perdó, o sigui, perdó. I si algú, volia dir que si algú havia de marxar abans, doncs que tingui la informació de primera mà per part de la regidora. En castellano? En castellano, vale, vale. Perfecto, en castellano. Cap problema. Bueno... Vale, pues lo hacemos en castellano, ningún problema. ¿Y en catalán? Bueno, pero ahora la llengua, yo creo que la llengua no ha de ser un tema, un debate de polémica. Bueno, farem català-castellà, ¿vale? Venga, anirem tantejant. La llengua no ha de ser cap problema, per entendre'ns. Bueno, si us sembla bé, començarem pel primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, del Consell anterior. Aquest acte s'envia per via mail a les persones interessades, a les persones que estan a la base de dades, i si no, la teniu en format de paper a l'entrada, que les conselleres tècniques us les donaran. Llavors, si us sembla bé, donem l'acta per aprovada, o si té alguna persona alguna esmena. Vicenç. A veure, en l'acta hi ha una frase escrita en mayúscules, que per mi en un escrit, quan s'escriu en mayúscules és per donar... Quan s'escriu per mayúscules és per donar-li major emfasis a la frase, no... O sigui, facis aquesta correcció. Però quina frase és? Hi ha una frase que està escrita a l'acte en mayúscula. No hi canvi consens amb el nom que posat. Hi ha dos. Doncs lo buscaremos i serà la rectificació en l'acte. Pàgina 8. Vale, pues serà la rectificació en l'acte. Y se volverá a enviar, ¿vale? Para que veáis que ya se ha hecho la rectificación. Entonces, si os parece bien, teniendo en cuenta esta enmienda al acta que nos ha comentado Vicenç, si os parece bien, la damos por aprobada. ¿Algún voto en contra? Vale, pues damos por aprobada el acta. Ahora vamos a pasar al segundo punto, que hemos cambiado el orden del día para... que la regidora os dé la información referente al pla de barris. No, perdó. Informacions del barri. Llavors la regidora Laura Pérez us donarà ara la informació. Molt bona tarda. Bona tarda a tothom. Buenas tardes. Més que informacions, comencem amb autobús. Vamos a hablar de l'autobús del 37. Podria començar a explicar els beneficis que té la xarxa autogonal. Jo crec que... Clar, exacte, exacte. Però no ho faré, no ho faré. Sisplau. Sisplau, per poder avançar hauríem de respectar les paraules. He dicho una frase que es podría y no lo voy a hacer. No m'agrada que em cridin. Perdone, perdone. No m'agrada que em cridin.
vaig anar... Jo no vaig anar la Pepita, la Pepita Casanella. És bastant important poder explicar, sí, sí, sí. Por favor, estamos aquí para conversar, no para discutir. La regidora os ha dado información referente al autobús. Pero por favor, respetad su palabra y luego si tenéis que debatir algo, pues se debate. Com veig que no podrem dir gaires frases, diré dues. Una és, l'acord tècnic no està tancat, i la segona és que aquesta regidora i tot l'equip del districte formen part de la protesta activa que esteu portant veïns i veïnes. I que per tant, el paper que estamos teniendo i el paper que està tenint a la regidora del districte en totes les reunions amb els responsables de la xarxa autogonal és per defensar que el 37 no es mou del barri. Llavors aquest és el posicionament que estem tenint com a districte. Estarà a l'acte. És un tema que he fet arribar a l'alcaldia i que per tant l'alcaldessa sap el posicionament que tenim com a districte, el comparteix. O sigui que aquí està el tema de tancar un acord tècnic. Pues a veces las cosas no son como los técnicos nos dicen i per tant aquesta xarxa autogonal té molts beneficis però ha de ser flexible en la seva implementació i per tant podem millorar, estem disposats a millorar, a tenir millors busos, a tenir millor freqüència, però el que no poden fer és pretendre que un barri com la Marina sacrifiqui un bus que li porta directament a Hospital Clínic i a Manso. Aquesta és la meva posició i aquesta és la posició des del districte des del primer dia. Entenem que els autobusos són importantíssims per tota la ciutat, però especialment per alguns barris i especialment pel barri de la Marina i per la nostra gent gran. I per tant, un canvi d'autobús, tot i que guanyem 3 minuts, si hem d'agafar dos autobusos és negatiu per la nostra gent gran. Estem d'acord? Sí. Vale. Ens diuen, guanyareu 2 minuts, i jo els hi dic, doncs aquests 2 minuts a la gent gran que s'ha de baixar de l'autobús i tornar a pujar no li interessa. Vol arribar a l'Hospital Clínic, que prou lluny té els equipaments sanitaris, i al cap de Manso amb un mateix autobús. A veure un moment, el ton de paraules, quan ella acabi, farem el ton de paraules i cadascú podrà dir el que vulgui. Per què ho volen treure? Pregunten per aquí per què ens volen treure el 37. Jo explico. El que ens diuen és que d'alguna forma copiaremos el metro en la superfície, no? I per tant, que la idea d'aquesta xarxa, jo dic el que ens diuen els experts tècnics, eh? Ens diuen, serà molt més fàcil, serà molt més ràpid i n'hi haurà més freqüència. Aquesta és la teoria i jo crec que per totes les teories n'hi ha excepcions. I el 37 s'ha de defensar com una excepció. I així ho he dit a la regidora de mobilitat, a l'alcaldessa i a tot l'equip tècnic de TMB. Jo entenc la proposta és, tindrem carrils bicis més amplis, per tant l'autobús anirà més ràpid, tindrem més autobusos i més freqüència, i tindrem així com el metro, no? com l'Eixample. Serà tot, està molt bé, però el barri de la Marina ara mateix no quadra aquest esquema, i per tant, mentre ells van implementant i tots anem implementant i anem fent el canvi, es pot fer probablement en altres llocs de la ciutat i es pot anar fent i es pot anar explicant al veïnat. Ara el que no podem és perdre l'autobús que del barri ens porta al metge, perquè és un dels recorreguts que necessitem. Hem de dir, aquí sí, deixeu-me explicar, si us plau. Deixeu-me explicar. Aquest projecte no s'ha presentat encara. De fet, queden algunes reunions que farem als diferents barris. El que es va fer, que és el que va sortir a La Vanguardia, va ser una reunió tècnica on s'exposava una primera proposta amb la que jo no estava d'acord. Jo ja vaig dir que jo aquesta no estava d'acord. Era una primera proposta, que és la que
us ha mobilitzat, perquè òbviament quan escoltes que em trauran el bus que em porta el metge, em mobilitzo i vinc i em queixo, i jo us agraeixo molt perquè això a mi em dona ajut per anar i plantar-me i dir mireu el problema que està creant el barri, o sigui, a mi això m'ajuda. Però aquesta proposta no s'ha presentat públicament, no està acceptada per l'equip de govern, està oberta encara. O sigui, no s'ha presentat, el que es va fer és una reunió d'on van sortir les primeres propostes tècniques, que com dic, els tècnics dibuixen en paper, després hem de veure com ens afecta la vida aquesta implementació, encara queden reunions pendents perquè s'aprovi com quedarà, i el com quedarà el que hem de fer és defensar que quedarà amb el bus 37 i amb la resta de la proposta que tenim. Els tècnics són d'un altre planeta. Són de Barcelona. Són de Barcelona. Sisplau. A veure, agafarem el torn de paraules. Com màxim, dos minuts cadascú. I primer comença la senyora aquesta acabada. Però té que dir el nom. El nom de vostè, com es diu? Maria Teresa Cabré. Com? Maria Teresa Cabré. Passa-li el micro. DNI també ho sé de memòria. El DNI, si plau una miqueta de silenci, que si no no portarem aquesta llei. Passa-li el micro. Com és que vostè no havia informat això de la preparació i no es para? Què es para? Que nosaltres estem aquí? Que no s'ha fet una presentació? No, no, vostè va fer una reunió. Ja posa. I els conductors de l'autobús ja van preparar l'altre passeig. Diu, els volen treure, si vostès no surten al carrer, els mateixos conductors. Ja està dintre de la companyia, ja saben que aquest autobús es retira. Si vostè sabia menys que ell, ho pot preguntar, eh? Molt bé! Molt bé, una altra cosa. El barri necessita més informació, no res de que vinguem aquí. Vostè té que trucar la cara que l'hagués existent. I jo he estat trucant al seu compte de vegades i me penja el telèfon. Vol dir que no dona informació de cap mena, ni personal, ni per res, i té alguna molta més informació que el barri s'està traçant. He estat 10 anys fora d'aquí, he tornat i és una vergonya de notícia de tot. Els parques estan abandonats. Abandonats, si no és culpa de cosa, és culpa de falta de la gaveta de senyor. El projecte de la xarxa octogonal, el projecte de la xarxa octogonal porta 6 anys. 6, que se sabia això. No és que he arribat jo a ocultar informació o que els senyors que condueixen. Aquest projecte tècnic porta moltíssims anys. Moltíssims. Això no és que jo estigui ocultant. I el projecte del metre quan porta? I no sabem res tampoc d'aquest tema. A veure, hi ha un torn de paraules. El que vulgui parlar, que demani, que ho demani. Elena. Amb l'última taula de mobilitat ens van dir textualment ja quan acabàvem, perquè ja no féssim més preguntes com aquell que diu, que en l'última taula de mobilitat ens van dir quan acabàvem que hi havia 3 autobusos que se suprimien, el 37, el 91 i el 66. Ara, jo pregunto a la regidora, quin poder té la regidora o l'alcaldessa davant de TMB? Perquè en uns casos ens diuen que TMB és una empresa aliena a l'Ajuntament. I per l'altre cantó, quan li preguntem al Consell de Sants, que li vaig preguntar si TMB era una empresa autòctona o perteneixia a l'Ajuntament, ens van dir que l'alcaldessa era la presidenta. Llavors, que ens aclari realment, TMB de qui és? De l'Ajuntament i per tant nostra, o TMB és una empresa particular que posa les seves normes? Molt bé. A veure, ara li toca a Tomàs. Sí, però agafa un micro i diu el nom Si guardem silenci podem escoltar les preguntes, sisplau. Hola, buenas tardes a todos y a todas.
Soy Tomás Martínez Cerro, de la cooperativa de viviendas SEAT. Todos estos temas de movilidad que arrastramos, tanto del metro, que viene de un proyecto de 2003 que aún no está finalizado, y que tenemos que seguir peleando por el metro, que hay una posibilidad de que dos estaciones se abran, que también es un tema para movilizar al barrio, no solo los autobuses, es un tema de movilidad general, y por lo tanto que entendamos que la petición al distrito no solo se limita al tema de mantener los autobuses, sino que queremos el compromiso también de que se negocie con la Generalitat o quien sea, de que el tema del compromiso de que para el año próximo tenemos dos estaciones abiertas del metro como mínimo para este barrio, las tengamos. Hacer todos los esfuerzos, tanto la Generalitat como vosotros, para conseguir eso que el barrio lo necesita desde hace más de 30 años. En el tema de los autobuses. Elena, sisplau. En el tema de los autobuses, yo estuve en esa comisión de seguimiento que se celebró el 3 de octubre. Y ahí no se dijo en absoluto por parte de la consellera que se iba a quitar ningún otro autobús más. Se dijo que se iban a abrir incluso jornadas de debate y participación de la ciudadanía y que eso se podía modificar si los vecinos veíamos cosas del planteamiento que se hacían que no nos satisfacieran. Se nos informó también de que iban a poner la V1 y la V5, o sea, dos nuevos proyectos también de esa nueva salsa ortogonal, que no es una salsa ortogonal que viene de ahora, que esto se aprobó con el Trias, con el gobierno en el 2012. Que lo sepamos todos, eso en cualquier web, en Wikipedia, donde queráis, está todo eso escrito. Hay un compromiso ahora de que la aplicación de esas nuevas líneas no puede eliminar, y eso es lo que entendemos el barrio, por lo que por aquí, por la ración que estamos teniendo todos, lo que no pueden es eliminarse autobuses. Que nos pongan la V1, que nos pongan la V5, que se mejore el servicio de movilidad, de acuerdo. Pero eliminar la línea del 37 o su recorrido es lo que no estamos de acuerdo. Al menos desde mi punto de vista. ¿Ya estás? De todos o de todos, me dicen a mí. De todos. Que ya se te acabó. De todos y todas. Y ahora va al señor del gorro. ¿Cómo se diu? Buenas tardes, compañeras y compañeros. Tenía un tema sobre la cuestión de las ayudas a la gente pues con precariedad, es decir, que ha hecho el ayuntamiento de 100 euros para alimentación, pero como el tema del 37 está ahora, pues luego ya esperaré. Entonces, a ver, una cuestión. El tema que hay de debate, es decir, lo que ha explicado la compañera, tenemos que estar todos tranquilos porque si resulta que el distrito... No. A ver, no, espera, hombre. Pero, sisplau, capaz que el señor de Asprez... Si han tomado el compromiso aquí, ante todo, de que lo van a defender, tenemos que estar tranquilos, porque además, a ver, digo... El otro día en las asambleas que hubo, pues había dudas de... Yo no pedí la palabra porque creía que estaba claro, pero digo, bueno, como no lo tengo totalmente claro, pues es mejor de coger y investigar y aclararlo. Digo, había muchas dudas y de que resulta de que esto era TMB un ente autónomo. Entonces, TMB no es un ente autónomo. Y esto que lo confirme aquí la regidora. TMB depende del Ayuntamiento de Barcelona. Es el Ayuntamiento de Barcelona. La presidenta de TMB es Mercedes Vidal, que es la regidora de movilidad. ¿Es así o no? Sí. Es el Ayuntamiento de Barcelona. Entonces, el Ayuntamiento de Barcelona se ha comprometido y tiene que comprometerse también esta regidora
de que el 37 no se va a quitar, entonces tenemos que estar con eso, nada más. Es decir, esto ahora está claro, y si no que lo desmienta. ¿Es cierto que la presidenta de TMB es Mercedes Vidal? Ya está, nada más. Ahora va el señor Cuitabada. Sí. Pues diga el nom, sisplau. Mire, yo no me ha dado ninguna tranquilidad. ¿Cómo es diu? Francisco Escudero. Vivo en la barriada de San Cristóbal. A mí no me ha dado ninguna tranquilidad la regidora. Por lo tanto, sigo sin tener ninguna tranquilidad. Yo creo que nos vaya a quitar el 37. Yo tengo esa opinión. Nosotros vamos a intentar que no, porque yo tengo la intención que nos estáis engañando vilmente, como nos estáis engañando en tantas otras cosas. Eso es lo que, esa es mi opinión, ¿eh? Y vosotros diréis lo que queráis. Porque mira, nosotros en este barrio parece que no pagamos impuestos, porque tenemos la acera hecha un asco. Tenemos los parques que da hasta vergüenza. Y esto, cuando se hacen los presupuestos, podríais proporcionalmente a cada barrio lo que les toque, no solo en el centro de Barcelona y en los barrios de los ricos. Solamente pedimos igualdad. Y vosotros parece que solo sufijáis en eso. Y la cuestión de los autobuses, esto es una barriada de gente mayor. Y tenemos que nos pasa, por, ya lo habéis dicho, por Manso y el Clínico. Y esa gente mayor, de una barriada de gente muy mayor, habría que tener un respeto por esas personas que hoy, si vosotros estáis sentadas en esos bancos tan maravillosos, es gracias al sacrificio que esta gente hemos hecho durante todos esos años para que vosotros estéis sentados en esos bancos maravillosos. O sea que, por lo tanto, yo creo que deberíais de tener un respeto por esto que hemos hecho para que vosotros estéis ahí. Gracias. Té la paraula Maria Rosa. Bona tarda. El primer de tot, penso que ens hauríem d'explicar que perquè tenim tants equipaments al barri, com la petita Casanelles, que és més gran que això, hem hagut de venir fins aquí i tenir el personal com el tenim dret, que això és una vergonya, aquest local. No tenim la papita de Casanelles, que és més gran, per fer les reunions allí. Primer l'explicació que ens heu de donar, perquè estem aquí, no estem allí. Què té a veure amb això? Abdó. En principi, ens haveu dit que tot això quedarà reflectit en acta. A banda de que quedi reflectit en acta, volem un compromís escrit i signat per l'Ada Colau o per la Montserrat, la directora de TMB, i que ens arribi a les entitats del barri, que nosaltres encarregarem de fer còpies perquè tots els veïns tinguin per escrit el compromís que el 37 no es tocarà. Ni quan tinguem metro, ni quan no tinguem metro. Perquè encara que tinguem el metro, si la gent s'ha de desplaçar als serveis sanitaris, tant Clínic, Manso, Rehabilitació o on sigui, i els companys de Font de la Guaia ens recorden també nosaltres, perquè també els hi fa falta, el fet que tinguem el metro i digui no, ara amb el metro s'hi podran o no, amb el metro que tindrem que anar a Polígon Gornal, fer transbordament per anar al 37, no es pot tocar sota cap concepte. I això ho volem per escrit, ja dic, no és que res que reflecti que l'acta, no, l'acta està molt bé, però ho volem per escrit perquè nosaltres encarregarem que tot el veí que vulgui ho pugui tindre a casa seva el compromís aquest, d'aquest consistori. I si no, quan arribin les eleccions sabran qui li ha donat un paper que deia que el 37 no es toca i realment qui ha consentit que el 37 marxi del barri. Hola. Hola, bona nit. Jo soc Josep Maria Capdevila, soc un veí del barri.
fins ara resumiria que no n'hi ha prou. O sigui, el compromís que hi ha d'ara per part vostra considero que no és suficient. Tenint en compte que, a més, la Mercedes Vidal és una persona que l'ha nombrat el nou Ajuntament, no entenc el per què això no està més clar. De la mateixa manera que deia abans, si els tècnics són d'un altre planeta. Per què? Perquè només cal viure en aquest barri per veure que el 37 no es pot tocar. Però no ho diuen. I l'altra cosa que també diria és que cap línia d'autobús de la zona franca s'hauria de poder tocar mentre no tinguem el metro. I quan tinguem el metro ja veurem què caldrà fer. Però avui per avui sembla mentida que tinguem que estar aquí lluitant per un 37, un barri que li falta transport públic al que vulguem. I segueixo dient, no n'hi ha prou per part vostra. Ho sento, teniu que ser més clars. I com diu l'actor, aquí el compromís ha de ser ferm. Que hem de sortir al carrer cada 2x3 per demanar transport públic? És així com ho hem de fer? Com fa 40 anys? Jo, em sembla que tindríem que reflexionar, però sobretot vosaltres, que esteu per defensar els nostres problemes. L'altra qüestió seria, parlem del 37, i quina alternativa se'ns dona per part de l'Ajuntament al 37? No ho sabem tampoc, almenys jo la desconec. Reconec que la desconec. Ja direu el que podeu dir, però sobretot apuntaria que és un compromís ferm perquè això es tiri endavant, o sigui que no es toqui 37. Hola, buenas tardes. Yo me llamo Encarna. Como está usted viendo, regidora, el sentir de todos los vecinos de aquí de la zona franca es que ya llevamos tantos años luchando que ya no nos creemos nada. Necesitamos compromisos firmados para poder, entre comillas, creer algo ya. Y claro, ya si encima no tenemos el metro y también nos quieren quitar una línea que es la que nos lleva directamente a todas las personas mayores, a los centros médicos, comprenderán la indignación general que hay. Entonces el compromiso solamente tiene que ser ese, simplemente. Y que no nos engañen más, que es que ya estamos hartos, es que no puede ser. Simplemente quería decir eso, nada más. La palabra a Pedro. No, hola. No toca el Pedro. ¿Hablo o no hablo? Habla. Vale. Hola, soy María Jesús. Yo lo que propongo es que se lleve la propuesta a un plenario del distrito, en el distrito, una propuesta para llevar a la Casa Gran, o sea, al Ayuntamiento de Barcelona, con las peticiones de los vecinos. No, no hace nada. A ver, Pedro, ¿tú vos de alguna cosa o no? Sí, pues va. Sí, buenas tardes. Pedro Valverde. Sí, más que hablar, sí. A ver, yo lo primero, dos cosas nada más. Pero lo primero es, ¿por qué nos habéis metido aquí? ¿Qué pasa? Que no tenemos otro sitio en la zona, ¿verdad? Ya. Está claro que no pensáis en nosotros, está claro. Hay que pensar un poquito en los demás, ¿eh? Pero está muy claro que no pensáis en nosotros. A la vista está, ¿eh? A la vista está. Pero bueno. Sí, ¿verdad? A la vista está. Entonces, o sea, sabemos el por qué lo habéis hecho. Sí lo sabemos, sí. Sí lo sabemos. Y otro, en cuanto al tema 37, estamos hasta las mismísimas narices. Hasta las narices de que siempre el barrio de la zona, ¿eh? Todos los barrios, el culo de Barcelona. Y yo no sé qué está pasando, la fila, lo que hay. Siempre perjudicado es la zona franca, las dos marinas. Tanto una marina como la otra marina. Esto no es lo que prometíais en el 14. En 2014 que le decía al señor Jordi Martín, el transporte público ni se toca. ¡Coño! ¿Cómo han cambiado las historias, eh? ¿Cómo han cambiado las historias? Venga, gracias. Vicent. Sí. Deixa. Jo no he quitat, Vicent.
Yo tenía perdido la palabra también. Yo primero lo hago tú. No, simplemente una cosita. Como ya vimos hace tiempo, TMB nos toma el pelo hace ya muchísimo tiempo. Yo he hecho ya dos reclamaciones a TMB a través de correo. Me ha dicho lo que a todos nos dice, que nos facilitemos y nos quedamos y cojamos dos autobuses. Es lo que ellos quieren. Ellos lo que quieren es la respuesta que mandado primero, he vuelto a contestar y mandado la misma respuesta. Una, lo que a mí yo diría que hay un tema que estamos un poco, no abandonando, pero sí el tema lo estamos dejando. Antiguamente venía a las reuniones de Comisión de Movilidad un técnico de TMB que no valía para nada. Porque se le dijo 40.000 veces que el 72 no tenía que quitarlo, y yo precisamente se le dije 40 veces, y al final el 72 hay que coger dos autobuses. Pero me refiero que ahí nos están tomando el pelo porque no nos hacen. Le decíamos al técnico Eche que lo que hay que hacer con los autobuses que tenemos en el barrio, el 37 es el prioritario, y que tenía que aumentar la frecuencia, no quitarla. Sin embargo, no nos escuchan. No nos escuchan y en vez de aumentar la frecuencia, nos lo quitan. Entonces nos están tomando el pelo. Yo me sumo bastante a lo que se han dicho por aquí un poquitín, concretamente lo que ha dicho Ato. En el último plenario del distrito, la audiencia pública, yo dije más o menos lo que está diciendo Ato, que todos los grupos políticos se mojaran. Y si hiciera un escrito del distrito, pues se mojaran todos los grupos políticos, que vieran quién está y quién no por traer el transporte. Primero que se mojen los grupos políticos. Y eso pienso que hay que hacer, lo que se mojen y el distrito que se anuncie claramente qué es lo que quiere. Y cada uno sepamos lo que hay, mandarle a la mierda que no lo quiera. Entonces, yo me pregunto, una pregunta, ¿por qué no se ha invitado, si es que no se ha invitado, no lo sé, nadie de TMB hoy aquí, para poder hacer algunas preguntas? Porque hubiera correspondido hacerle las preguntas hoy aquí. Y lo siguiente, si no se ha traído ahora aquí, el próximo Comisión de Movilidad, que venga un responsable de TMB, pero un responsable, no un monigote como venía siempre, que el que siempre viene es un monigote que no hace nada. Un responsable y pedirle responsabilidades en el próximo Consejo de Movilidad, que hace mucho que siempre lo hacemos entre nosotros y se acabó. Hola, buenas tardes, soy Joan. Ahora, señor, que usted no tiene la palabra. La puede demanar, pero encara no la tiene. Molt bona nit a tothom ja. Soc Vicent La Roig Arròs, president de l'Associació de Veïns de la Cadena Estrelles Altes i vocal de mobilitat de la Coordinadora d'Associacions de Veïns i Comerciants. Com bé vostè recordarà, primerament una precisió. A la taula de mobilitat, és veritat, no va ser la consellera qui ens va dir que se suprimia el 37, va ser un tècnic municipal, però la consellera no ho va negar. Segon tema, com vostè bon recordarà, li vaig fer una pregunta a la audiència pública en el sentit de quina era la seva postura de vostè del govern de districte que presideix en relació amb la supressió del 37. Vostè, més o menys, ens va contestar el que ja ha contestat. I fins aquí molt bé, però al nostre barri tenim una gran desconfiança. Amb el tema metro, amb molts altres temes, ens han torejat, manipulat, en funció de cada... de com ara ha bufat el vent. Amb el mandat anterior, molta mobilització pel metro, però vam començar a manar vostès i es va inaugurar a l'altre metro i de mobilitzacions res de res, es van oblidar, es van esveir. Per tant, tenim molta desconfiança. L'amic Ató l'ha emplaçat a un compromís, les associacions veïnals de la Marina li demanen. I també li demanem les associacions de la Marina que ens tinguin en compte a l'hora, si convé, de negociar. No el 37, no. Tot el que toqui en el transport se'ns convoqui. Perquè estem molt mal acostumats a que unes vegades ens convoca, unes altres no, ens enterem de convocatòries per tercers. Per tant, deixem de ser el cul de Barcelona, deixem de ser el cul del districte. Antonio. El señor
ensenyava després, després. Primer vas tu. Otra vez para allá. Hola. ¿Cómo has dicho? Em dic Edilbert Villa. Sí, sí, sí. Sí, em dic Edilbert Villa i vinc a la plaça de la Marina. Jo seré molt breu, eh? Només vull que amb la nota que parla aquí al diari de la Marina, que els consellers portaveus del districte es donin voltes pel barri i es passegin una mica, perquè aquí el Sergi Serra de Convergència està dient que el 23 i el 150 passen pel Polvorí i Can Clos. Que faci el favor de donar-se una volta, perquè el 23 para al poble espanyol, després para al cavall i després para al carrer Foc a l'ambulatori. I el 150 també para al poble espanyol, al cavall i després se'n va al Miner. Qualsevol noia joveneta a partir de les 8, del cavall no va, no baixa. No va, on va? No se'n va cap al Polvorí, o sigui que es passegin una mica, sisplau. Ni noia ni gana. Bueno, a ver. ¿Sí? ¿Aló? Aquí, sí, perdón. No les molesta que me ponga aquí, ¿no? No, para nada. Es que, no, como tengo ya en 70 años, pues me cuesta llegar aquí. Sí, tranquilito, porque yo me pongo muy nervioso. En primer lugar, mi nombre es Juan Antonio Reyes y hablo como un ciudadano, como un vecino más. Yo vivo en el barrio del Polvorín. Por lo tanto, lo que ha dicho este señor lo comparto. Un tema por seguridad, un tema porque nos quedamos aislados y solo hay que vivirlo cada vez que hay un evento. Pero mi intervención va a ser muy cortita y agradecer. Y si alguien cree que es que voy a hacer la pelota, para nada. Pero yo creo que en primer lugar, cuando decía agradecer a todos los que estamos aquí. Porque considero que esto es un trabajo que hemos realizado todos. Y cuando digo todos, son aquellas organizaciones, tanto vecinales, tanto como Asamblea, Ateneos, Unión de Entidades, Vecinos. No es por casualidad. Y esto es un envío que les hago, es un mensaje para todos ustedes. Hay que recuperar, hola Rafael, ¿cuántos años sin vernos? Son históricos, ¿eh? Les desea. Fijaros la carita que tenemos todos, somos Tutankamón. Por lo tanto, quiere decir que vamos a seguir peleando. Es el ADN que tenemos aquí. Por lo tanto, gracias señora regidora, gracias señora consellera, gracias vicepresidentes, pero como han dicho, tener en cuenta que el barrio de la Marina, las Marinas, el barrio San Cristóbal, Polvorín, Can Clos, etcétera, está en marcha. Y yo sé que estáis contentas, lo sé, porque es su planteamiento, la participación directa, la democracia directa. Es necesario que recuperemos una vez más nuestra esencia, la esencia de la clase trabajadora, porque no estamos divididos, no debemos de dividirnos. No enfocamos un planteamiento de confrontación entre el señor Vicenç de Estrellas Altas o el Tomás o el Juan Antonio. No. Dejemos todas esas historias, que lo que nos une aquí es la mejora de nuestros barrios. Y yo reconozco a aquella señora de allá, de las gafas, que me venía hablando por el paseo de la Zona Franca cuando casi le pegan. Esto es importante, por poco le agreden a una señora, un bestia de los tantos bestias que hay. Lo que estoy tratando de decir, en definitiva, amigos, vecinos, vecinas, ciudadanos, ciudadanas, que es muy importante ser ciudadano y que nos mentalicemos. Insisto, yo no voy a entrar en una confrontación con las compañeras de Barcelona en Comú y los compañeros vicepresidencia y demás, porque considero, y no es que les demos, mira qué guapas sois y qué bien lo hacéis, no, las críticas que se han generado, nadie se debe de poner nervioso. Es una escuela democrática de la ciudadanía lo que hoy estamos haciendo. Yo sé que lo van a recoger nuestros compañeros, porque venir algunos desde Estrellas Altas o de Gran Vía, Minería, hasta aquí, esto es para valorarlo, esto es para aplaudirlo desde aquí, esto es para que a todos ustedes, cada vez que haya una convocatoria, estemos, y ellos, que son parte nuestra, estaremos, yo ya lo sé que estaremos. Claro que sí, compañera, como en los viejos tiempos, en la Filis y demás. Por lo tanto, yo ya acabo. ¿Yo podía entrar ahora y hacer aquí un tema de actitud y de confrontación? No. Dejemos la confrontación de una puñetera vez y tratemos de coincidir en la unidad. Si podemos ser del Barça, del Madrid y del Español, que nos dé la gana, pero aquí somos vecinos. Igual que luchamos por un ambulatorio, igual que hemos luchado por el agua para Can Clos, para el Polvorín, para el paseo de la Zona Franca, unámonos.
Este es el mejor ejemplo. Y yo les pido, no los veamos como enemigos. En tal caso, critiquemos, que es nuestro papel. Pero también ellos, yo sé que nos van a reconocer, porque es su papel. De lo contrario, evidentemente, como dije en su día, no estaremos al lado, posiblemente estaremos enfrente. Pero no queremos estar enfrente, queremos estar aquí. Ahora que, y perdonad, tengo licencia porque me he hecho mayor y tengo mucha hambre para hablar, hace años que no hablo. La democracia está en peligro. Y me vais a decir, ¿y qué tiene que ver la democracia con los autobuses? Pues tiene que ver el que no nos impongan absolutamente nada. Y por lo tanto, ustedes, señoras, que la mayoría estoy viendo aquí, como siempre, históricamente el papel de la mujer ha sido de primera línea. Tenemos que continuar. Eso es un ejemplo. Y ya para concluir, gracias, perdonad. Es que tengo hambre de hablar, pero no quedarán hoy. Por lo tanto, compañera regidora, compañera consellera, yo sé que lo habéis recogido. Adelante, no estaremos enfrente, pero sí que tenéis, ya sé que tenéis sensibilidad. Pepita Casanellas, que es el lugar céntrico donde confluirán todos los barrios, donde la gente con el trabajo cotidiano, ahí estaremos. Nada más, hasta la próxima y gracias. Gracias. A ver, Casanellas, a la señora. Kiko, la señora que está detrás de Toñi. Hola, buenas noches. Mi nombre es Rosa María López. Yo vengo en representación de las empresas que hay en el polígono que está justo delante de la ITV, en Cuny Motores, para que nos entendamos. Entonces, yo estoy totalmente de acuerdo con esta gente que está aquí, que son vecinos del barrio. Yo no soy vecina del barrio, pero trabajo en el barrio. Porque realmente veo que la información es muy poca de cara a los vecinos, pero desde luego las empresas la información es nula, absolutamente nula. Nosotros no hemos tenido ninguna información referente al plan de nuestra parcela, de nuestro bar, de nuestra zona. Y ahí hay gente que trabaja, hay puestos de trabajo, hay empresas más o menos importantes. Evidentemente no somos Santiberi, que seguramente está informado perfectamente. Pero el resto de empresas que hay en ese polígono, nadie está informado. Entonces resulta que, claro, estos señores se están quejando con razón, porque nosotros estamos desde hace más de 20 años en ese polígono trabajando y nuestros trabajadores han tenido verdaderas dificultades en el transporte público, porque el metro no ha llegado y estamos en el siglo XXI. ¿Cómo se está planteando, y estoy dando la razón, de quitar líneas de autobuses si todavía no tenemos el metro en el siglo XXI? ¿Cómo se están haciendo, que me parece muy bien y me parece fantástico, la FIRA en el edificio este de Mercadona, está Agbar? Todo esto está muy bien, pero el transporte público es tan precario. Y las otras empresas que estamos dando una riqueza económica al barrio, no sabemos nada del plan. No sabemos para cuándo. Sabemos, hacía pocos años que estaba parado porque no había dinero. Pero en estos momentos, ¿cómo está la situación? Nadie nos informa, nadie nos convoca. Las empresas no contamos para nada. Si no contamos las empresas, ¿cómo van a contar los vecinos? Pregunto. Entonces, bueno, yo creo que, señores, ustedes tienen que convocar a todo el barrio con todas sus dificultades, con todas sus cuestiones, sus preguntas, y exponer claramente cómo está el plan del barrio en cuanto a comunicaciones, en cuanto a parcelamientos, en cuanto a previsiones de los diferentes planes de las diferentes zonas, etcétera, etcétera. Porque si no, no sé dónde vamos. Ahora le toca la palabra. Hola, bona nit, em dic Joan Tardés, podria actuar, o sigui, presentant-me abans. Tinc entès que la línia 37 és conflictiva, perquè doncs entra gent sense pagar el bitllet, hi hagué un problema judicial, sí. Si no s'ho van inventar o van enganyar en situ, això a mi em consta, no sé. Aleshores, fora bo que nombressin, o sigui, alguns inspectors que anessin canviant fins i tot de línia, o la Guàrdia Urbana, doncs que evités, o va ser un diferent en la cartera,
perquè se la deixa prendre, diguem, no? Però si sou persona en comú, jo també vull ser solidari amb vosaltres. És molt difícil manar a gust de tothom. Doncs buscar solucions si és que realment existeixen conflictes en algunes línies. El senyor que té... Sí, buenas tardes a todos. Yo soy Silvino Folgueras, un vecino del barrio. ¿Cómo te dices? Silvino Folgueras, un vecino del barrio. En el cual yo creo que la próxima vez hay que hacer esto en otro lado porque hay más gente en la calle que dentro, ¿vale? Bueno, voy a empezar por el autobús 37. Yo pienso, y si todos los que estamos aquí, la semana que viene, vamos en manifestación, no se quita 37. ¿Por qué? Porque estamos saliendo 40 a unas manifestaciones cuando el 72, cuando el metro, y aquí no se mueve ni Dios. Y estamos, como se dice, en un barrio de tercera categoría, ¿eh? En pleno futbolística. El metro para allá, no tenemos piscina en el barrio, no tenemos nada. Entonces, si vamos en tercera categoría de futbolísticamente, yo pensaba subir a segunda. Y tal, igual el color que sea, el gobierno que esté, la calle y las manifestaciones, no le vamos a tener miedo ahora a que nos pegue la policía, si nos pega mala suerte, ¿eh? Pero aquí la calle es la que manda. Y si hacemos una manifestación, como han hecho los barrios cuando alargaron la línea 3 en la Trinidad Bella y tal, fue a fuerza de estar en la calle. Y lo que tenemos que hacer es salir a la calle en manifestación todos. Y seguro que no se quita el 37, ni nada de eso. Entonces yo pido, como decía antes algún compañero decía antes, bueno, pues vamos a unirnos todos, pues a ver si es verdad que nos unimos todos y todos vamos a la manifestación. Eso es lo que hay que hacer. Y yo estoy seguro que no se va a quitar el 37 si salimos y si hace falta salir una vez a la semana o todos los días. Eso es lo que hay. A la Plaza San Jaime. Referente. Hay una cosa que la asamblea del otro día, los de la coordinadora, me gustó porque dice que incluso haciendo una manifestación ellos se comprometían a que los comercios cerraran 10 minutos. Me parece cojonudo, a ver si es verdad, una vez. A ver si es verdad y nos juntamos. Y eso sería, ¿eh? Porque no vamos ahora aquí a estar en la ley Bordaza, como estaba la semana pasada ahí, pide el fiscal para un compañero de la TMB precisamente, pide 15.000 euros y 5 años de prisión. Que ya han pasado los 2.000. ¿Ya han pasado? Sí, pues ya han pasado 3. No habrá nada. Perdona, no, que voy a hablar lo del metro, un segundo nada más. Rápido, venga. Mira, lo del metro pasa igual. Lo del metro, las dos paradas del metro. Si el ayuntamiento parece ser que ha puesto dinero. La Generalidad no tiene dinero. La Generalidad no tiene dinero, dice que no tiene dinero. Y lo va a pagar como especie. ¿Y sabéis por qué no tiene dinero? Porque está en Suiza y en Andorra, joder. La palabra. Hola, buenas tardes. Soy Asensio, un vecino de Cancro. Solo dos apuntes. Estamos hablando de que esta sala se ha quedado pequeña. La última reunión que hicimos aquí sobraba la mitad de banco. ¿Dónde estaban los vecinos? Sobraban la mitad de banco. Otro apunte, que también es bueno. ¿Hay alguno aquí, algún vecino que haya visto en su barriada de la asociación de vecinos de su barrio algún papel para que nos manifestemos a favor del metro, a favor de que no echen a nadie de una vivienda? ¿Hay alguno de ustedes, algún vecino ha visto
una nota de la Asociación de Vecinos de su barrio que les pida que se unan a la lucha? ¿Verdad que no? Pues entonces ya no tengo nada más que decir. No tengo nada más que decir. La unidad para una, la regidora contestará. Claro que a mí tengo información. Es como están contra. Bueno, no, intento contestar. Una miqueta de silenci, sisplau. Intentaré tornar a les frases curtes perquè veig que si faig paràgrafs ja és més difícil, però d'algunes coses que s'han dit, dir que la inversió en aquest mandat és substancialment major en el barri de la Zona Franca del que ha estat en mirant enrere moltíssims anys. Per tant, tota la planificació, això és fàcilment comprovable, el pla de barris, que és que clar, és molt difícil. Que bones que sois. Vamos a respetar las palabras, por favor. Por favor, igual que hemos escuchado todas las preguntas. Bueno, ya lo he dicho, no me alargo, ya lo he dicho. Y es cierto, y parlem, y ahora venía un punto que era el pla de barris, que era explicar toda la parte de inversiones, y es fácil de comprobar. En el metro igual, al metro hem de tenir un acord abans d'acabar l'any i per tant és un tema imminent. Tenim un preacord amb la Generalitat que parla, com deia alguna senyora, algun senyor avui, que és l'Ajuntament el que està posant els calés. A mi no em sap greu dir-ho, jo no tinc aquesta sensació de que ha de ser una institució o una altra. Creo que quan hi ha un problema grave com és el de mobilitat que no llega a los barrios, tiene que poner el dinero la institución que lo tenga. I per tant, si en aquest punt és l'Ajuntament el que ara mateix té un superàvit, té solvència i pot pagar, vaja, no crec que sigui diners mal invertits, ni que sigui una lluita entre la Generalitat i entre l'Ajuntament. Per tant, aquí 45 milions, crec que s'inverteixen en moltes altres coses que no tenen resultats i per tant dir que l'acord ha d'arribar abans de cap d'any i la idea és que l'Ajuntament ha fet el que tenia en la seva mà, que és posar a disposició els milions, és negociar en taules de negociació amb la Generalitat perquè el metro arribi a la Marina. Sobre la MB, bueno, es feien diverses demandes. Una és que vinguin els tècnics a les reunions. Cap problema, de fet s'han fet moltes reunions amb tècnics, de vegades n'hi ha doncs, la resposta aquesta que no pinta res i per tant intentem, o almenys com jo ho he fet sent regidora de les Corts, és anar amb l'equip tècnic com a regidora i per tant la part política i la tècnica donem la cara alhora i crec que es donen com les respostes més a nivell quina és la proposta tècnica, però també els polítics hem d'estar escoltant què diuen els veïns de la proposta tècnica, perquè al final els de districte representem a veïns i veïnes i hem de portar aquesta posició, no? Los regidores de distrito tenemos que defender de alguna manera lo que también nos hacéis llegar vecinos y vecinas i per tant bueno, agafem la idea de fer les reunions amb tècnics i polítics i de fer un monogràfic, si cal, de l'AMB, sobretot perquè no es perverteixi la informació que donem de què és l'AMB i què és TMB. És un òrgan supramunicipal que presideix l'alcaldia de Barcelona, que n'hi ha representants, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores de tota l'àrea metropolitana, perquè el metro ens porta a Can Vidalet i a Cornellà, que no és Barcelona, i per tant és un òrgan de gestió supramunicipal. I supramunicipal significa que diferents municipis, diferents alcaldes i alcaldesses formen part d'un òrgan de govern que treballa els temes de mobilitat i altres temes, però principalment els temes de mobilitat. I aquí sí, TMB està presidit per la regidora de mobilitat, Mercè Vidal. Clar, jo, perdona. Per exemple, com és que no ha pogut aconseguir l'Ajuntament, això sembla per la premsa, per exemple, els diners que cobren el personal de TMB fora de conveni. Quin poder té aquesta... Però això és un tema jurídic, això és un tema fins i tot d'incompatibilitat. Ja. Aquest és una altra cosa i a més no és que ens agradi, eh? O sigui, que aquí també podríem fer crítica al que heredem.
Jo sí us volia transmetre, jo aquí no estic per fer-li la punyeta a ningú, ni a ser enemiga, com deia el Reyes. O sigui, vinc a escoltar i a intentar fer el millor que pugui la meva funció, que és provisional, que me l'heu donat vosaltres, que porto X mesos i que la idea és posar-me del costat del que protesten els veïns. Per això deia jo a l'acte, òbviament, que ho dic, és que soy la regidora del distrito de Sants Montjuïc, por lo tanto soy la regidora de los vecinos y de las vecinas de la Marina, i a mi el que em toca és aquest paper. També entenc que estic heredant la indignació, que suposo que no és contra d'una persona en particular, sinó que us han enganyat un munt de vegades, de que s'ha promès una data i no s'ha complert, de que s'ha dit i al final ha acabat estant bé, i jo ho entenc, comparteixo, no tinc cap problema de que em feu manifestacions i de que us queixeu, o sigui, crec que és saludable i és molt bo, crec que també ens hem de dirigir, no?, i ens hem d'acompanyar, jo haig de fer la meva funció. Ara el veí ens animava a protestar, que la protesta és sana, no és negativa, jo protestaré de les vies i amb les maneres que tinc, en la posició que tinc, que és una, no és, jo no puc signar per la Ada Colau ni per la Mercè Vidal, que em demanaven aquí. Jo dic quina és la meva postura com a regidora i en tots els espais la que defensaré, que és la que esteu interpel·lant-me avui aquí. I llavors la meva funció és aquesta. Ara jo haig de fer també la protesta i la guerra amb l'assistència. Si puc decidir com a regidora de districte? No, òbviament, perquè si no ja estaríem sortint d'aquí dient el 37 no se mueve. Pues no és aquest el cas. Ens caguem, o sigui, avancem en una manifestació, no?, de quina és la voluntat del barri. Jo porto diverses reunions, però no sóc jo qui finalment decideix. Sóc la que faré la protesta activa a tots els espais perquè no ens treguin el 37, però sí volia aclarir per alguns comentaris que s'han dit. S'han fet alguns comentaris sobre TMB, lo del qual el conseller Sergi Sarri, traslladarem el seu comentari si no està aquí, en recordar que tampoc és part del govern i per tant tampoc em puc fer càrrec del seu desconeixement. Qui decidirà? Doncs encara queden reunions, m'ho havia preguntat vostè, oi? Primer hem de fer alguna reunió encara, que és el que jo he proposat. Aquí no es decideix res, heu d'escoltar, heu de venir al barri, heu de fer les proves a peu de carrer i per tant tenir en compte també equipaments, no?, com pot ser la biblioteca, el mercat, o sigui, com deixen a la gent connectada a peu de carrer, fora del paper, que jo ja entenc que el dibuix queda bé, però reivindicació de mobilitat amb aquest anàlisi de vida quotidiana, crec que ho han de fer també les persones responsables d'aquest planejament. La veritat, jo crec que la lluita veïnal és molt important en la decisió, i aquí dir-ho, a mi no em sap greu, és dur assimilar i és dur que et cridin i és dur el moment, però jo entenc, comparteixo i crec que us heu d'animar a estar conjuntament amb una reivindicació com heu fet històricament en un munt de casos. Crec que a vegades s'ha guanyat, a vegades s'ha perdut i en aquesta hem d'intentar anar a guanyar. I jo també m'haig de sumar en aquesta lluita. En aquesta la decisió sea la de los vecinos. És el que jo defensaré. Lo que está claro es que el 37 hace falta en este barrio. Lo sabéis vosotros y lo sabemos nosotros, que por eso estamos aquí. Esperemos que esto sirva para que decidamos nosotros. Como mínimo, esperaros a que llegue el metro. Y a partir de ahí, que esto era lo que había protegido. Yo voy a defender el 37, el metro es otra historia. No m'agradaria que ningú marxi amb la sensació de que no he contestat. Crec que reiterar-me i fer-me passada i fer aquí grans discursos no toca. Crec que heu fet un missatge molt clar, heu parlat, si algú té ganes i s'ha quedat amb ganes, no és la idea. Els consells de barri es poden repetir, aquest és el vostre espai, per tant, si algú vol manifestar algun tema més, per això estem. Un moment. Qui decidirà? Si pesa més la part política, la pagesia, que esteu representats amb aquest organigrama de TMB, qui pesa més? És que TMB manarà o manarà el que digui l'Ajuntament? Voldria contestar dues preguntes que s'han fet. Una és respecte al per què s'ha fet aquí. Aquí, abans
de saber que hi havia aquesta convocatòria molt abans. Es va demanar a la sala Pepita Casanellas per fer el Consell de Barri i ens van dir, es va canviar diverses vegades de dia per intentar fer-ho a la sala Pepita Casanellas i estava ocupat per la gent gran, sí, que està, fan uns tallers de ball, estan ballant, val? Per tant, això, això per un costat, això per un costat, en aquell moment es va demanar aquesta la Casa de l'Agricultura i en segon lloc, ja ho vam, no és el primer cop que es fa aquí, estava convocat, ja dic, moltíssim abans de que hi hagués aquesta convocatòria i era la intenció, ja sabeu que per part nostra és acostar les dues parts, la gent que està aquí a prop de la colònia Sant Tiberi o està a prop d'Eduard Aunós, doncs que puguin també tenir un accés fàcil. Per això s'ha fet aquí. Lògicament, si haguéssim pogut tenir la sala lliure de la sala Pepita Casanellas, haguéssim anat cap allà. I l'altra és per al·lusions de la taula de mobilitat en què es va dir la proposta. Com s'ha fet sempre aquí, no estem parlant de res tancat. La proposta que es va fer pública a la taula de mobilitat, és veritat, jo no puc negar que hi havia aquesta proposta, per això no la vaig negar, però recordo també, i vull que quedi molt clar, que vam posicionar-nos en contra, ho veig dir en veu alta, i que a més fins i tot el director de llicències i obres, que era el tècnic que estava en aquell moment del districte, va dir com m'havia posat jo amb TMB per defensar el 37. Això va quedar clar. El que no puc negar és que hi va haver una proposta, està claríssim. Esto es verdad. Si, si us sembla bé, tenint en compte que portem una hora... No, un moment. Bien, yo soy Felipe Mayoral, vecino de Estrellas Altas, que más de una persona de aquí me conoce, y vecino que lleva aquí viviendo casi 40 años, en esta zona. Yo han hablado todos mis compañeros y otros, y de eso yo no me retrato en nada, sino que digo que está muy bien, pero yo voy sobre ti en la hora. A ver, tú has hecho una promesa aquí a los vecinos, y a mí me gustaría que te mojaras de verdad, si es posible, que si de aquí a final de año no hay una propuesta seria y contundente sobre la TMB y esto, y que en la mesa deberíamos de estar los vecinos también, en esas mesas de negociaciones, aunque no sean nada más que dos o tres personas, representándonos a nosotros, a todos. Si tú te comprometes a que si no hay de aquí a final de año o a los Reyes Magos no hay una contundencia positiva, de manifestarte como has dicho con nosotros, encabezando una manifestación hasta la Casa Gran, desde aquí, para que vayamos todos. Lo que quiero es que te mojes de verdad, que yo sé que eres persona que te has mojado en otras ocasiones. Nada más eso. Sí, porque cuando estaba en la oposición sí me faltaba. Yo no estaba muy en la oposición. A ver, Tomás. Pero... ¿Cómo se va a mojar? Si ya está decidido. No, sí, yo estoy mojada. Si ya está decidido, ¿cómo se va a mojar? Hola, yo creo que quiero matizar que después de todas las intervenciones, pues yo creo que ha quedado claro que hay una voluntad clara y manifiesta de este barrio, al igual que para otras cosas, con el tema del metro, el tema de los CAC, que cuando nos quitaron las urgencias nocturnas, etcétera, etcétera. Que hay que movilizarse. Y ese es el mensaje que tenemos que llevar al resto de vecinos, todos los que estamos aquí. Los responsables que están aquí por parte de nuestros representantes que hay aquí, faltan otros, como ha dicho un compañero, faltan otros también que tienen que tomar sus decisiones. Yo en la audiencia pública que estuve ya contestaron dos veces sobre este tema y han vuelto a incidir aquí tanto la consellera como la regidora, que me parece bien y acertado mantener esa postura. Nosotros estaremos a vuestro lado manteniendo esa postura, pero no nos falléis porque vamos a estar con vosotros, nada más. Si os parece bien, en este punto llevamos una hora, dada la importancia, evidentemente, porque es un punto que es muy importante para el barrio. Entonces, si os parece bien, como podríamos estar debatiendo toda la tarde y toda la noche, imagino que pues la regidora en diferentes espacios nos irá informando de cómo va todo el tema del bus.
Podríamos avanzar al tercer punto, que es el pla de barris, que nos presentará también la regidora. Això és perquè no marxeu, perquè aquella gent que diu que no s'inverteix en el nostre barri i que des de que estem nosaltres les inversions van a menys, aquí podreu veure amb aquest pla de barris que us presentaran i després amb les actuacions de districte el que ha comentat la regidora de la inversió tan gran que es farà i a més tenint en compte el metro. Però per tant, com que ho estàveu demanant, doncs no per poder... Per això ara que no marxeu i si així estareu ben informats. Avui volíem parlar del pla de barris. El pla de barris és un projecte que pilota directament l'alcaldia. És un projecte, és un dels projectes importants de mandat. És un projecte que té 10 plans a 16 barris i entenem que dins del districte de Sants Montjuïc l'actuació està concentrada a la Marina, una inversió, ara explicaran una miqueta més la persona que s'encarrega del projecte, però amb una inversió de 15 milions d'euros. És un pressupost 100% municipal, ho dic perquè va existir-hi una llei de barris en el seu dia, amb els seus pros i contres, amb l'anàlisi que després també s'ha esdevingut aquí. Aquest és un projecte municipal i per tant té una idiosincràsia i un pressupost específic municipal. La línia principal és la lluita contra les desigualtats, també contra les desigualtats d'inversió que n'hi ha hagut en diferents barris i per tant doncs aquí fer una crítica també doncs a les grans obres que s'han fet i que venim criticant, no? Les grans obres, les grans inversions faraòniques o obres com més gran per apostar pels barris i per apostar doncs, pels canvis de la vida quotidiana, per la inversió en barris determinats i, com deia, doncs, en 16 barris en particular. Aquest pla de barris, a més, està plantejat com un dinamitzador o com un accelerador de processos que ja existeixen. És a dir, a la Marina estan treballant el tema del pla de salut mental o estem treballant el pla de desenvolupament econòmic de districte, que és doncs, una aposta per l'ocupació pensada per joves, per aturats de llarga durada. És a dir, n'hi ha una sèrie d'actuacions que entren des de les diferents àrees i moltes vegades des de l'experiència municipal tenim la sensació de que són projectes que es dissenyen des de l'àrea i que cauen als districtes. I de fet, aquesta és una com de les grans crítiques que fem sempre als que estem a territori. Ara salut o educació dissenya un projecte i un dia ve i te'l presenta i tu que estàs a territori l'has d'aterrar. I la realitat de cada barri és diferent. I Sants és un bon exemple, perquè de Pobla Seca a la Marina hi ha una diferència de problemàtiques territorials, de necessitats molt diferents. Jo no em trobo un consell de barri com el de Marina, igual a Sants, igual que a Pobla Sec. I per tant, aquesta crítica, el pla de barris, intenta fer com repensar-se i començar a fer les polítiques des dels barris cap a l'alcaldia, no? D'alguna forma, i per tant, amb processos que ja tenim, amb informacions que ja tenim, com és el PAC, processos de participació, necessitats detectades al barri, és intentar fer un pla participat, però no us imagineu que començarem a tenir 50.000 reunions més, sinó que estem ja treballant amb algunes línies i amb alguns eixos. El primer seria recuperar i impulsar l'activitat econòmica als barris. Ara aquest divendres es presentava el pla de xoc en temes de dinamització comercial del barri, per tant ja s'estan fent accions, però s'ha de fer a nivell de barri, com recuperar i impulsar l'activitat econòmica,
com fer front a dèficits urbanístics, i a la Marina sobta molt perquè hi ha algunes zones que han estat afectades tant de temps que al final ningú ha volgut invertir, perquè com està afectat i algun dia allò caurà i algun dia tal, la veritat és que s'han anat degradant molt els carrers, i per tant tot el tema de qualitat, de poder passejar, d'espais que estan dissenyats per cotxes, doncs a repensar aquests dèficits urbanístics, la baixa qualitat dels habitatges, la manca d'equipaments i fomentar l'accessibilitat i centralitat. La tercera és establir accions d'atenció i millora en les condicions de vida de la població, i aquí doncs temes de salut, d'educació, són temes que anirem posant al debat. I el quart és treballar amb els veïns, organitzar-se, establir objectius, tenir com molt clar quines són les actuacions de millora de la vida que són col·lectives del barri. Per tant, cada barri té les particularitats i cada pla de barri serà diferent. Ara ja llegíem altres que s'han fet a l'altra punta de la ciutat. Nosaltres comencem des de la nostra perspectiva a treballar aquest pla, i per tant no serà un cortapega, no?, d'altres espais de la ciutat. I d'alguna forma també establir maneres de treballar, igual que maneres de treballar com de baix a dalt, maneres de treballar coparticipada. O sigui, això que deia, és que no n'hi ha un espai on ens han informat. O sigui, el pla de barri és una bona manera per implementar com dinàmiques de treball, de coproducció, on no em diuen això és el que es farà, sinó jo dic això és el que s'ha de fer, no? Us presento a la Carla Cors, que és la persona que està portant a la Marina, per tant, una mica perquè sapiguéssiu on s'està pensant. En aquest moment, en desplegament, està Bon Pastor, Baró de Viver, Trinitat Nova i el Besòs. Per tant, bastant llunyans de l'altra punta de la ciutat. Nosaltres som tant la Marina del Prat Port com la Marina del Prat Vermell, on comencem a definir. Per tant, us expliquem ara, sí, clar, si estigués ja en desplegament ja ho hauríem parlat. Avui venim una mica a presentar com ho farem, els tempos, el calendari i a començar a caminar. Moltes gràcies. Hola, bona nit. En primer lloc, perdoneu perquè estic molt afònica i molt encostipada i no tinc la veu molt feta a caldo i no podré cridar. En segon lloc, dir-vos que el pla de barris no podrà solucionar el problema del 37, que esperem que, evidentment, que no es mogui del barri, però en tot cas sí que ens ha servit molt a nosaltres com per poder copsar també moltes de les reivindicacions que a banda del tema de mobilitat estàveu plantejant avui aquí, no? Com deia la Laura, diríem, el pla de barris és una oportunitat pel barri per, diguem-ne, ser accelerador d'algunes de les actuacions que es volen desenvolupar aquí a la Marina. La idea és explicar-vos-la super ràpidament perquè entenc que ja és bastant tard i que deu tenir tots ganes d'anar a sopar. Què és el que farem i en quin punt estem? El pla de barris es defineix de manera col·lectiva amb, diguem-ne, els diferents agents, tant els veïns i les veïnes com l'Ajuntament, com a nivell de districte, com a nivell de barri. També us volia comentar que en aquest moment també està aterrissant, diríem, a la Marina el programa de l'Agència de Salut Pública de Salut als Barris, i també s'està portant a terme el Pla de Desenvolupament Econòmic que fa Barcelona Activa aquí a la Marina. Ho dic això perquè després aterrarem de com anem, diguem-ne, sintonitzant i fent sinergies entre els dos plantejaments. Com veieu aquí, hi ha una primera part, que és la part municipal, dels agents municipals, que formen part de l'anàlisi, no?, de quines són les actuacions que cal portar a terme. Perdó? No, que si ho veieu, m'aparto. Sí, ja veu. Bueno, com dèiem, quan parlem dels diferents agents, parlem una part a una escala més de municipi, és a dir, els agents que tenen que veure amb les àrees, els departaments, els instituts, que coneixen les polítiques municipals i poden ubicar quines són les necessitats de la Marina des de les polítiques municipals. La segona escala, diríem, és l'escala de districte, és a dir, tots els treballadors municipals,
dels treballadors de districte que treballen directament a la Marina i que saben què és el que, què és el que succeeix en el barri. I l'altra part és la part del barri, la part dels agents més de proximitat. No només els tècnics que treballen aquí directament, sinó també les entitats, les taules comunitàries, que aquí n'hi ha moltes, els veïns i les veïnes. I el que es farà, tenint, agafant tots els, per una part, els diagnòstics que ja tenim, com deia abans la Laura, no es parteix de zero i per tant al PAT acabem de fer un procés participatiu que ha durat tot un cert temps, diagnòstics que s'han fet en altres taules, en taules comunitàries, etc. Més la part qualitativa de l'opinió de tots aquests agents, anirem, diguem-ne, dissenyant el que seria el pla. El pla, com deia la Laura, té quatre àmbits d'actuació que són iguals en tots els pla de barris, però després hem de definir quins són aquells objectius que són els que han de definir el pla de barris de la Marina en concret. Després d'aquests objectius tenim aquí els projectes motor, que són uns projectes que, no, que parlen, diríem, a tots els àmbits d'actuació. Aquests quatre àmbits que ha explicat abans, que ara el tornarem a fer referència, però els que ha explicat abans la Laura. I d'aquí sortiran les propostes que s'articularan a través de diferents actuacions que seran les que s'aniran desplegant durant els pròxims 4 anys i com deia abans l'Esther, el que no hem dit és l'import concret, no? L'import concret són 15 milions. El que no s'ha dit, no? Val. Aleshores, aquests 4 àmbits d'actuació, un és el medi urbà, hem dit que són iguals per tots els plans dels barris. El medi urbà es tracta de totes aquelles actuacions que pretenen la millora de l'espai públic, de l'accessibilitat, de la millora de jardins, de l'espai entre edificis, etc. La segona part és la part que té a veure amb la millora de l'activitat econòmica del barri. És un barri, a més, que té molts problemes d'atur i, per tant, evidentment, aquest serà un dels temazos que intentarà fer front o millorar el pla de barris. Aquí, a més, segurament un dels temes més importants, per tant, serà l'ocupació, però també l'activitat econòmica inclou la dinamització del teixit associatiu, del teixit comercial, i aquí, evidentment, també ens posem, diguem-ne, d'acord amb el pla de desenvolupament econòmic que s'està implementant ara a la Marina. Després hi ha la part de drets socials. A drets socials i totes aquelles actuacions que incideixen directament en la vida de les persones al llarg de tot el seu cicle de vida, és a dir, infància, adolescència, joves, adults, gent gran, i aquí també estem fent, diguem-ne, el diagnòstic a la vegada que està portant a terme el diagnòstic al Salut als Barris. I finalment hi ha un altre àmbit d'actuació que és educació, entesa l'educació, diguem-ne, de banda àmplia, o sigui, tot el que és educació formal i no formal, l'educació al lleure també. Val, calendari. Estem al novembre i hauríem de tenir el pla redactat cap a finals de febrer aproximadament. Aleshores, com us deia abans, ara estem en aquesta fase de diagnòstic, no? De definició d'aquests objectius. Això estem fent amb trobades amb tècnics, ja hem parlat també amb algunes entitats, de fet amb alguns de vosaltres ja ens hem vist en algunes ocasions, per anar definint quins serien aquests objectius. A partir del mes de desembre, a una cosa que no us he dit que és important, sí, al desembre crearem un grup impulsor. El grup impulsor és com la comissió de les tres escales que us he dit, la de barri, la de proximitat, i que estarà configurada per veïns i veïnes i per entitats que vulguin formar part, diríem, del procés de seguiment del desenvolupament del pla. I aquesta, després us ho explicaré, però la decidirem d'aquí exactament un mes, perquè serà el 14 de desembre pròxim. Després, a partir de que tindrem, fins a finals de novembre, tindrem aquest diagnòstic de quins són els objectius. Quan ja tinguem una mica l'esquelet que us deia, no?, de que cap a on hem d'anar, que és el que hem d'aterrissar a la Marina, aleshores obrirem una etapa de propostes d'actuació. En què consistirà exactament el pla? Per fer-ho, disposarem aproximadament d'uns 2 mesos, o sigui, tot el mes de desembre i el mes de gener, que treballarem amb les taules comunitàries, si s'escau, farem algunes actuacions participades a l'entorn de projectes motor o l'entorn de col·lectius que ens sembli que tindria que tenir més importància pel pla, etc. No? I això ho decidirem, ho anirem fent durant aquests 2 mesos fins que esperem tenir un pla construït amb la major diversitat de visions, d'opinions i de sensibilitats possibles
per poder tancar el document a finals de febrer, perquè es pugui presentar en el Consell de Barri del primer trimestre del 2017 per començar a treballar i a implementar-lo a partir del febrer del 2017. Bueno, l'última cosa que us volia dir, que a més aprofito per fer una crida, diríem, a les entitats i els veïns i veïnes de la Marina, que ja sé que s'estan molts anant perquè hem deixat de parlar del transport, però aprofito, el grup impulsor el constituirem el dia 14 de desembre en el marc del grup comunitari, que ens reunirem a les 6 de la tarda, aquesta vegada sí, a la sala Pepita de Casanelles, i en allà tots els que vulgueu i gent que ara no estigui aquí, ja farem la convocatòria àmplia, que vinguin per decidir com qui configurarà i quins seran els objectius i com serà la metodologia de treball d'aquest grup impulsor. Allà mateix també, com que ja haurem més o menys sabut quins són els objectius més importants, podrem segurament definir quins són els grups de treball que aniran desplegant, diríem, i estaran treballant durant tota la implementació del pla. Aquests grups de treball pot ser que siguin grups de treball que ja existeixen i que ja estan treballant en el barri, o sigui, per exemple, no sé, la TIAF, doncs ja és una taula que funciona molt bé aquí en el barri. Segurament un dels temes més importants del barri serà treballar en temes d'infància, adolescència i joventut, i per tant la TIAF per exemple ja existeix, però pot ser que altres temes requereixin la constitució d'un grup de treball específic. El mateix us deia dels processos participatius, anirem veient si a l'entorn de determinades temes o propostes cal fer un procés participatiu per definir, doncs, no sé, per exemple, doncs, els usos d'un equipament o l'arranjament d'una plaça o el que sigui necessari. I esperem que així tinguem a finals de febrer, com a molt tard, el pla de barris definit i entre tots i totes no. Com? Per portar plenari, que en principi Esther serà a finals de febrer, principis de març, no? Exacte, si ara voleu fer alguna pregunta sobre el pla de barris. Està previst fer-ho dintre de la legislatura? El pressupost és demandat i per tant per això tenim pressa d'alguna manera i tenim tempos, perquè si no, no podrem executar. Si a mitjans de febrer no tindreu clar el que es vol fer, bueno, no sé si tindreu temps per fer-ho. Pensàvem que aquest temps era el mínim per establir i endreçar les actuacions. Disculpa, una pregunta, per favor. No he sentit la pregunta, només la teva resposta. La pregunta era si està pensat, perdó, si no, ens hem saltat el torn. Si està pensat executar tant el pressupost com les accions dins del nostre mandat, i per tant tot el que estigui allà plantejat, i bé apuntava el senyor, que jo també és un dels temes que he comentat, que hem d'accelerar el disseny perquè ens quedarem sense temps entre licitació, projecte i demés, i per tant el febrer això és la data. El pla de barris este supongo que recogerá en febrero, será un libro folleto conforme todas las iniciativas que se han ido recogiendo en los diferentes ámbitos, pero para llevarlo a cabo, ¿cuándo se empezará a llevar a cabo? Esto una cosa, y después el grupo impulsor este que ponía aquí en la pantalla, ¿podría referirse a un grupo impulsor controlado también por el Consell de Barri? Porque para no amplificar tanto e involucrar tanta gente en los proyectos del barrio, que al final no sabes a quién dirigirte. Me refiero al grupo impulsor del tema este. Se'm sent? Sí. El pla de barris està previst que comenci al mes de març més o menys del 2017, o sigui, com hem dit, quan el tinguem definit en el mes de març del 2017 aproximadament. No, et deia que està previst que s'iniciï, la teva pregunta és quan començarà a implementar-se. Es començarà a implementar una vegada estigui definit i presentat, o sigui, s'ha de presentar a plenari, una vegada estigui presentat i aprovat, llavors començarem.
El tema del grup impulsor, la idea no és duplicar espais. Si hi ha un espai ja existent que pot, diríem, fer de seguiment del pla de barris, doncs estem, bueno, ho haurem de decidir entre tots i totes, però hem pensat que com que en aquest barri hi ha moltes taules comunitàries, hi ha una gran vida comunitària, que en lloc de decidir-ho, per exemple, avui en el Consell de Barri, aplaçar-ho a la pròxima reunió que té el grup comunitari, perquè sigui allà on entre tots i totes acabem de decidir com volem i qui volem i qui ens pot representar millor en aquest grup impulsor. A veure... No, del pla de barris no, porque es un... Este no, pues, el pla de barris anteriores a esta... Ah, bueno, igual puede contestar. No, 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 yo lo que único que decía era que, o sea, encajarlo dentro de... Bueno, es una propuesta. El día 14, pues lo podemos hablar. Por eso hemos como emplazado la decisión de cómo lo configuramos ese día para que también tenga la gente tiempo de pensar, bueno, qué entidades quieren venir. ¿Si os parece bien? La señora... Sí. La... No, me toca a mí. Ana, ¿usted? ¿Volía a hablar? No, escolta, un moment. Digo, vale. Mira, jo el que volia preguntar és, nosaltres ja tenim un pla d'acció comunitària en el barri que està instal·lat i volia saber com es farà aquest encaix entre el pla d'acció comunitària i el nou pla de barris. Nosaltres, doncs, aquí a la Marina, precisament, com que no només hi ha un pla d'acció comunitària, sinó que hi ha moltes accions comunitàries i moltes taules creades, i de fet ja ens hem començat a reunir, bueno, ens hem insertat, diríem, no?, en diverses d'elles, no?, i la idea és no crear espais de nou, sinó treballar el pla de barris, ara en aquesta primera fase de definició és el que estem fent i el que començarem a fer a partir d'ara, perquè primer esperàvem, diríem, explicar-vos-ho a totes i a tots avui en aquest Consell de Barri, i després amb la implementació, òbviament, com us comentava abans, no?, la Laura, la idea de la metodologia de governança, diríem, i d'implementació del pla de barris és fer-ho de manera el més pròxim a la ciutadania i, per tant, generant una metodologia més de coproducció de la política i de les actuacions que es duguin a terme. Així és que no és un... O sigui, nosaltres ens inserim en les taules i les taules són també espais de treball del pla de barris. L'altra cosa és que, per exemple, si es creen grups de treball de projectes motor o a l'entorn d'algunes actuacions concretes, si per exemple tenen que veure amb una taula ja creada, doncs segurament perquè crear-ne una altra serà la taula comunitària que ja existeix, la que farà aquest seguiment. I si entre tots i totes veiem que ja no existeix una taula sobre un tema que cal treballar, doncs ens podem plantejar crear un grup de treball específic. No sé si t'he contestat. A mi em queden dubtes de... Hi ha uns tècnics que ja treballen, hi ha uns altres... Em queda el dubte que hi ha uns tècnics que ja estan treballant i que porten com 3 o 4 anys treballant, FIAP, tècnics comunitaris varis, i això vol dir que venen més tècnics, que aquests tècnics... Vull dir, com es fa que tenen... Ah, vale. Tu igual l'estàs imaginant... No, les dues coses et pregunto. Vale. Respons a la primera, però la segona és... ja tenim una sèrie de tècnics, aquests tècnics continuen fent la seva feina, no? Hi ha un canvi? No, diríem, no és que vinguin ara uns altres tècnics. O sigui, el pla de barris no es tracta de fer una nova cosa i que ara venen uns altres treballadors aquí a portar a terme el pla de barris. No, el pla de barris el portem a terme entre totes les persones que estan al barri, els tècnics que treballen al barri, els polítics que estan en aquest moment governant aquest barri, i nosaltres el que estem fent, diríem, és coordinar que tot això es dongui, però en cap cas deixaran de treballar les persones que estan treballant en els plans comunitaris, ni seran substituïdes per altres, ni deixaran d'existir les taules comunitàries. És que és, a la inversa, és sumar, no és... Ara canviem la manera de funcionar, ni molt menys. I m'agraeixo que fessis aquesta pregunta, perquè si no s'ha entès bé, seria un gran error pensar que això és la idea del pla de barris, perquè justament és el contrari, és sumar-se a allò que hi ha allà i enfortir aquelles dinàmiques que existeixen. Per tant, per anada. I moltes gràcies per insistir en aquesta qüestió. Ha demanat la paraula Tomàs? Te lo quiero. Gracias.
Hola, buenas tardes. Si no te he entendido mal, sería el 14 de diciembre cuando se iniciaría todo este proceso con una presentación oficial al barrio del plan, ¿no? No. El 14 de diciembre he dicho que se constituiría el grupo impulsor. El grupo impulsor. En el marco del grupo comunitario que va a reunirse el día 14 de diciembre. El plan de Barris, en su fase de diagnóstico, ya ha empezado, o sea, está empezando, hoy lo estamos presentando y estamos en la fase de diagnóstico. Pero el día 14 de diciembre lo que vamos a hacer es constituir ese grupo impulsor. Bien, entonces, aclarado este tema, gracias, sería la cuestión de tú estás hablando o se está hablando de ampliar la participación a todos los vecinos o entidades para colaborar y aportar en este plan de barrios. Sería conveniente de que también se abriera este proceso a vecinos o estuviesen interesados, porque a lo mejor son profesionales que están jubilados, etcétera, etcétera, que se podía contar con su trabajo voluntario también para algunas cuestiones, o sea que lo abriéramos a la máxima participación, pero con conocimiento, o sea, si es necesario colocar carteles o algo por parte de los que lleváis el tema, que los vecinos y vecinas nos enteremos. No, claro que sí, o sea que muchas gracias, evidentemente que eso es la intención. ¿Y algo más? Bien. A ver, yo es que no sé a veces dónde estoy o cómo estoy, pero yo el día 20 del mes pasado estuve en una reunión que es del plan impulsor este, o de la reunión impulsora del plan de Barri. En el primer lugar yo tengo que dar las gracias porque después de 10 años que se está haciendo en otros barrios, este plan haya llegado ya a la Marina también, eso en primer lugar. En segundo lugar, ahora me acabo de enterar que el 14 hay una previa reunión para planificar ya el grupo impulsor definitivo y el día 15 supongo que se mantendrá la que ya teníamos prevista. Bueno, la tabla de salud viene a través de todo este programa y todo este proyecto de plan de barrio. Sí, los 13 millones bonitos que vienen, que si en 3 años luego mejoramos habrá más. Hay que hablar con claridad. Es verdad que aquí hay muchas tablas, que yo lo veo muy bien. Hay muchas tablas, lo veo muy bien, pero aclarémonos todos un poquito y no metamos cada uno la cuchara cuando nos corresponde. Nada más. Esto viene a ser así. Y yo ya he dicho de antemano que agradezco que el plan de Barri haya llegado a la Marina 10 años. Lo mismo que lo que sí, 10 años ha tardado, viene hace 10 años, ¿eh? Se empezó, sí, hombre, en otros barrios lo he leído yo, ¿eh? Y viene a pasar como lo de Barcelona Activa. O Barcelona Activa, que hace un año y pico llegó y fue que estaba implantado hace 30 años en otros barrios. Eso es así de claro. Y solamente yo ya he recogido las fechas y ya nos veremos allí. Como aquí el compañero Tomás ha dicho, si puede participar gente. Pues yo supongo que sí. Y más si es gente que sea preparada mejor que yo, que soy un poco borreguero, pero nada más. Solo para matizar, te quería comentar que creo que igual, no sé si te has confundido hoy, pero que el que creo que tú estás comentando que hace años que funciona en otros barrios de Barcelona es el programa de Salud als Barris de la Agencia de Salud Pública de Barcelona, que precisamente, si no estoy equivocada, creo que una de las reivindicaciones era que llegara ese plan de Salud als Barris al barrio de la Marina. El Pla de Barris municipal, o sea, 100% municipal, no la Llei de Barris anterior, la primera vez que se empieza en Barcelona es ahora, o sea, en la Marina y en Trinidad Bella y en la Barneda de la Pau, o sea, es decir, que no es que haga 10 años y ahora llega. Lo que sí que es verdad que tú comentas, y es cierto, nos encontramos el otro día en la mesa de salud comunitaria que se ha creado para hacer de manera comunitaria la definición del programa de Salud als Barris, estaba yo también, porque como os he dicho, el Pla de Barris está insertando en las mesas existentes para copsar, digamos, para redactar conjuntamente cuáles son las necesidades, para plantearlas. Así que, y el día 15, me parece que lo que tú comentabas, el día 15 hay una reunión del la taula de salud comunitaria. Esa reunión se mantiene, obviamente, y se
tiene que ver con el diagnóstico que están haciendo ellos, pero que nosotros estamos también dentro, porque uno de los ámbitos importantes del Pla de Barris es la salud, entendida además desde el punto de vista que lo entienden en el programa de salud a los barris. No sé si te he clarificado, ¿eh? Yo creo que ustedes padecen de un problema muy grave. Ustedes no tienen ningún proyecto. Punto número uno. Por tanto, si hay proyecto, es difícil hacer un plan. Porque los ciudadanos de este barrio no tenemos la capacidad para hacer un plan del barrio. Hace falta técnico. Punto número uno. Lo dejo ahí. Punto número dos. ¿Qué ocurre con la apertura de la calle del Hierro? ¿Entiendes? Usted me está preguntando si el plan... Bueno, ¿qué hace? No, es una obra que se tendría que hacer. Aquí no aparecerá. ¿Qué ocurre con la apertura de la calle del Hierro, que se tiene que abrir? Está muy calado, ¿eh? A 50 metros. ¿Qué ocurre? Nada. Silencio. No, no, silencio, no pasa nada. No pasa nada, si no vamos a pelear. ¿Qué ocurre con el parque? Perdón, señor, le estoy respondiendo que estamos hablando del plan del barrio. No, no, sí, pero perdona, si dejámoslo atrás... Sí, vale, vale, seguimos, seguimos. Las actuaciones urbanísticas están con el PAL. Vale. Con el PAL es otra cosa. Muy bien, me quedan dos preguntas más, si me permiten, porque yo he estado escuchando. Ahora en el ton de la pregunta, si ahora pues, podrás hacer lo que vulguis, o si pregunta lo que vulguis. Ahora de aquí un momento. ¿Qué ocurre con el parque que se tiene que construir aquí delante? No han dicho nada. No han dicho nada. No, es que no dicen nada porque están esperando a que se siga el siguiente punto, que es donde se va a tratar el tema del PAD. Hay ¿no? un proyecto, hay un proyecto, hay una maqueta y todo hecho. No, claro. O se va a cambiar. No, no, pero no tiene que ver ese no, vale. proyecto que usted está contando con el PAD Barris. Yo ya lo sé, ya lo sé, sí, ya lo sé. ¿Y qué ocurre con las viviendas que tienen que construir aquí, donde estamos nosotros, en el sector número 8, las 458 viviendas de protección oficial? Que es patrimonio del ayuntamiento. Tampoco hay respuesta. Pues corto. Silencio. Silencio. Si queréis aprovechamos este. Vale. Con que a todos marcho venir a paz, ¿vale? Sí. Sí. Bé, en el pati ràpid us l'enviarem per correu perquè pugueu veure-ho i en tot ho parlem en un moment. Us l'enviarem per correu aquest PowerPoint perquè el pugueu tenir i ara no, no ens dona temps per l'hora que és per poder-lo estudiar amb calma i que tots pugueu fer les preguntes. El compromís és enviar-vos-el pel correu i a la proper feu en tot cas una reunió quan, o Consell de Barri o Extraordinària per parlar, vale? Però ara ràpid. Ràpid és... Millorar la mobilitat, tornem a defensar el gust del barri, l'obertura de la línia 10 a la Marina, les noves estacions Bicing, que ja les hem demanat, Colònia Sant Iberi, etc. Ampliació dels carrils bici, ja m'han comentat amb la taula de mobilitat les previsions que hi ha, i ascensors al Polvorí, que també ho recollim en el PAD. Promoure la mobilitat i l'accessibilitat en la que és la via pública per aquelles persones amb mobilitat reduïda, els comerços i els equipaments. Un pla educatiu integral a la Marina en què es tingui en compte els circuits i els agents de l'educació formal, la reglada i la del lleure. Poder tenir també en compte la formació professional. És que no tinc el mando. Podeu passar, sisplau? El mando sempre, dale. Val. Millorar el punt multimèdia de la Marina amb el tema de les noves tecnologies, reduir les desigualtats, especialment amb el tema educatiu, amb projectes que també disminueixin l'absentisme i l'abandonament escolar prematur, que és un problema important. Reducció de danys a la Marina obrint un espai d'aixopluc per a les persones que realitzen el treball sexual a l'entorn del cementiri. És un tema que també ens ha preocupat moltíssim per una sèrie de raons, fomentar la participació juvenil, donar suport a la TIAF com a exemple, la taula d'infància, adolescència i família com a exemple de treballar en comú, dotar d'espais per la gent gran, impulsar projectes per combatre l'aïllament de la gent gran, amb projectes radars d'acompanyament, de seguiment, etc.
Impulsar l'adjudicació d'habitatges públics, el sector 8 ja està en marxa, s'ha de construir, s'han d'acabar de construir, no es fan dos dies, es va fer la licitació fa poc, per tant l'impulsem, aquesta adjudicació aquí en el barri, en altres barris, però en el nostre barri hi haurà tots aquests. Desenvolupar també l'habitatge social del sector 8, acabar l'habitatge protegit al Polvorí, inspeccionar i supervisar el parc d'habitatge públic ja disponible, evitant els fraus, marcant els criteris que ja demana, que ja estan marcats per poder gaudir, per poder accedir en aquests habitatges, en tots els habitatges públics que hi hagi al barri. Creació de taller d'oficis, el pla de desenvolupament econòmic del districte, que comencem pel barri de la Marina, el pla d'enfortiment de comerç a la Marina, que ja a la tècnica de comerç ja ha anunciat els comerciants que es treballarà, començarà en breu, remodelar el camp de futbol Julià de Campmany, ampliar els vestidors de la bàscula, habilitar un espai per patinatge i skate, i ja està. Vale? La piscina... Ara, si us sembla bé, passarem a l'últim punt, que és el torn obert de paraules, vale? Sisplau, que no us allargueu massa perquè són les 9 de la nit. Quina millora del projecte de la zona franca? També està. Hem d'anar a la millora de la via pública. Digue-li a la... A la neu. Voy para allá. Usted. Josep Maria. Hola, només fer un petit apunt sobre... Com dius? Teresa López, d'aquí de la Marina. No, que a mi m'ha dolgut per un comentari que he sentit aquí, un company anterior, respecte a que no hi havia un pla previst i que es demana d'alguna manera que els veïns féssim aquest pla. A veure, en què quedem? No hem de ser els veïns, no hem de ser la gent les que diguem què necessitem i que siguin els subjectes per fer el que necessitem? En què quedem? Portem tota la vida queixant-nos que altres ho fan per nosaltres i ara que se'ns demana una mica el parer, resulta que diem que com que no hi ha un pla, doncs ara hem de ser nosaltres qui diguem què. Doncs no em sembla bé això, disculpeu. El senyor Josep Maria. Hola, Josep Maria Capdevila, de la zona. Jo volia fer una reflexió de que si amb el que queda de mandat es vol fer tot el que ha previst, cal córrer i molt. Perquè per altres bandes el que sí també veiem des d'aquest barri és que es parla de remodelar la Meridiana, es parla de fer el tramvia de la Diagonal, quan s'acaba de remodelar la Diagonal, es parla de fer moltes obres importants, les Glòries, no sé, parlar de 400 milions pel tramvia de la Diagonal es parla i a ningú li passa res. En canvi, nosaltres parlem de 15 milions en, no sé, en 3 o 4 anys, que segurament és molt, però respecte al pressupost de l'Ajuntament em sembla que no és gaire. Segurament va en proporció al número de vots que hi ha al barri, n'hi ha pocs. Som pocs i per això tenim poc pes. Però realment falten moltes coses en aquest barri. A mi m'agradaria que es parlés de la remodelació del passeig de la zona franca. Que no sé quan el farem, farem carrer bicis, farem no sé què. I la remodelació integral, no ho sé si algú la pensa fer. Amb salut, estic completament d'acord que hi hagi un pla de salut. Però també m'agradaria parlar de residència d'avis, urbanització dels parcs, i coses que en aquests moments en aquest barri no n'hi ha cap. A nivell social, piscina, tampoc la tenim. O sigui, hi ha un poliesportiu que em sembla que no hi ha ningú que el vulgui inaugurar perquè està maleït perquè falta la piscina. Clar, un poliesportiu que no tingui piscina és una mica un caixondeo. I ni gimnàs. O sigui, anirem allí a donar voltes a l'estadi. Em sembla que el que vull dir és que hi ha molt bona voluntat, però hi ha coses que s'ha de tocar el toc a terra per saber el que ens fa falta ja. I que amb el temps que queda, ho sento molt, no acabareu. Molt bé. Dori. Aquí la toca. A la Dori. Jo?
A ver, yo me quiero decir una cosa. Esther, a ver, el PAT ens ho has donat de ser d'una manera molt ràpida, has dit que ens ho passaries. No esperarem, suposo, el proper Consell de Barri, sinó que farem algun molt proper ja, no? Perquè que tinguem temps d'estudiar la documentació, de veure què és el que significa el PAC i llavors poder fer el Consell de Barri ràpidament, m'imagino. Ja, ja, però de moment us arribo això. Contesto després, Dori. A veure, jo crec que el senyor que és el Pau Montero, pot ser? Sí, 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 Pau Montero, Valero. Saludos de nuevo. A ver, era el tema de un tema social que quería tocar. Que había dicho que soy miembro de la coordinadora laboral que es la que al nivel del barrio que está englobada la manera pensionista de la Asamblea de Durán. Entonces, el tema social es se ha publicado, y si esto era una reivindicación, pues desde que se quebró la Asamblea Natural de Barcelona, el tema de que los Aturar, que no tienen recursos, es decir, que no cobran prestación y demás, o cobran lo mínimo, fuera la cuestión del IBI, que en este caso fuera que no tuvieran que pagar el IBI. Se ha hecho de pagar el 50% y, a ver, se ha publicado, se ha enterado casi todo el mundo, lo hemos visto. Pero ha habido otra cosa, digo, que esto ha sido positivo. No ha podido ser el 100%, pero bueno, se ha admitido una parte de la reivindicación. Pero otra cosa que sí es bastante grave es el tema de que el ayuntamiento, esto ocurrió en el mes de julio, yo me enteré porque estuve aquí en la desta de la habitación de Sam y había una cola, yo iba para una pregunta para un compañera que estaba trabajando y no podía informarse sobre la habitación. Bueno, y entonces resulta que había una cola muy grande y dice, ¿qué viene usted para la cuestión de una ayuda que hay para la comida de la gente que es precaria y le aportan 100 euros al mes? Digo, no. Y dice, no, es que esto ya está cerrado. Y digo, ¿y cuánto ha durado? Dice, una semana. Entonces, a ver, es muy grave que haya miles y miles de personas y que no se informen, ¿entiendes? He dicho, lo del IBI, bueno, ha sido el 50, no es todo, pero es un paso positivo, pero al menos lo hemos visto por todas partes. Pero esto, hay 100 miles y miles de Aturar y gente que está trabajando, que está cobrando 300 o 400 euros y tiene hijos, está pagando vivienda y no se ha informado. Entonces, lo que ruego es que, dicen que se va a hacer más adelante, que se informe a todo el mundo y si no hay 100 euros, pues para todo, a lo mejor habrá 50. Pero que esté todo el mundo informado, porque vale, si no, gracias. Es como querer ocultar para que no haya la avalancha, nada más. Gracias. Vale, ¿te da para hablar a la Elena? Yo, como siempre, os lo daré por escrito porque llevo varios puntos. Pero vamos a empezar, y por desgracia es así, que son puntos que se repiten consejo tras consejo. Y os diré las fechas. Retirada de placas con símbolos franquistas. 10 del 13 del 16, 11 del 4 del 16, 15 del 5 del 16, 19 del 7 del 16. Calle Aluminio, problema con las anteras, con sus farolas y con las cloacas. Se dijo el 18 del 2 del 16, el 10 del 3 del 16, el 15 del 5 del 16, se entregó un CD. El 14 del 5 del 16, el 16 del 7 del 16, el 11 del 10 del 16, todo sigue igual. Mare de Déu del Port, ya sabéis cómo está ese solar. 2 del 9 del 14, 31 del 10 del 14, 12 del 2 del 15, 9 del 3 del 15, 1 del 3 del 16, 18 del 10 del 16, todo sigue igual. Máquina expendedora de tarjetas de autobús. 11 del 4 del 16, 19 del 7 del 16, 3 del 10 del 16, todo sigue igual. Contenedores. 15 del 10 del 2015. Se entrega un CD el 23 del 2 del 16, el 19 del 7 del 16, el 11 del 10 del 16, todo sigue igual. Charcos. En épocas de lluvia en el paseo de la zona franca, 4 del 6 del 16, 10 del 14 del 16,
14 del 5 del 16, 11 del 10 del 16, todo sigue igual. OAC cerrado en verano, 11 del 4 del 16, 19 del 7 del 16, todo sigue igual. Parques del barrio, en mal estado, 5 del 9 del 16, expediente, porque se hizo por escrito, 3989FXD. 23 del 9 del 16, 7 del 10 del 16, se avisa a la Guardia Urbana. 9 del 11 del 16, todo sigue igual. Esto es en los derechos humanos, ¿eh? Animales de compañía y palomas y suciedad. 15 del 10 del 2015, 9 del 11 del 2015, 11 del 4 del 16, 11 del 10 del 16, todo sigue igual. Soporte para bicicletas, que nos pide la Casa del Reloj, que por favor se instale para poder aparcar las bicicletas particulares. Bóvila de Can Piulach, se ha podido ver y se ha visitado por indicación de los vecinos de Can Clos, los solares de Can Piulach, situados tocando la pista del tenis del Club Natación Montjuïc. Dentro de las naves había habido varios incendios y está lleno de escombros. Hay un muro que separa la propiedad del pasaje y está derruido. Eso es nuevo. Elena, ya han pasado los dos minutos. A ver, ahora le toca el turno de palabra al Tomás. Hola, buenas tardes a todos y a todas, otra vez. Quería comentar que aquí hubo un acta del barrio que se celebró aquí el 9 de marzo del 2015, cuando se habló de las instalaciones polideportivas. El complejo polideportivo, aquí se decidió, o se habló, nadie dijo nada en contra, de que, al menos en esta acta, de que se iba a iniciar el polideportivo con un pabellón con un coste de 4,8 millones. Estamos hablando de un plan de barrio con 15 millones de aportación. Y se decidió en aquella época un polideportivo de 4,8 millones de euros. Si ahora reivindicamos una piscina o la ampliación y mejora de las instalaciones del polideportivo, seamos también equitativos a la hora de pedir. No derrochemos, no hagamos obras faraónicas, como se ha dicho, en ese punto. En otro punto, es uno relacionado con... A mí me han atendido algunas reivindicaciones. Una que estaba mal, el acceso de... Perdona. De bajada de la calle de Montjuïc. Estaba el pabellón levantado, había habido un accidente mortal hace tiempo con un joven que se mató con una moto y la familia ponía flores ahí, hice la reclamación vía escrita y se reparó. Hay cosas que se hacen, ¿no? Y está bueno que se hagan y también recordar que se hacen. Y hay cosas que tenemos que al colaborar, como se está planteando, y ver las vías que se pueden hacer para arreglar. Hay cosas que se pueden hacer, como yo planteo aquí, en nuestras reivindicaciones. Una es un paso peatonal, que lleva muchos años sin paso peatonal y también el de riesgo, en la zona de acceso de la calle Amnistía a la biblioteca y a lo que es el CAP de la Marina, que ahí torcen a la esquina muchos camiones, ahí está el acceso al Parque de los Derechos Humanos y entran camiones de carga de la Guala y muchos conductores que van al Guala y que no lo conocen. Y ahí no hay paso peatonal y van gente con silla de ruedas al ambulatorio, etcétera, etcétera. Es una petición que ya se ha hecho hace un mes y medio, espero que por la trascendencia que tiene se tome en cuenta. Y ya más, dos minutos. Yo voy a tardar un minuto. Uno nada más, muy breve. No, breve, muy breve. En el último consejo de Baris, celebrado aquí en Pepita Casanilla, hicieron una reivindicación sobre un tema de una cementera en el Jersey que hay aquí en Aldonos. En la última audiencia pública, la señora regidora tuvo a bien decirme que se habían gestiones con la fila para quitarlas. Si no la quitaba la fila y procedía, las quitaría ella. Otra señora regidora. Esta semana pasada, todavía Teresa Esteve,
juntamente con Nuria, con Nuri, debería haber las jardineras. Espero que las medidas y la respuesta que se dio se siga llevando el tema adelante y se quite la terapia que tanto vengo reivindicando. Hola, buenas tardes. Bueno, buenas noches, ya. Se me dijo que seguí tarde, pero bueno. Mira, yo voy a contar una... Sí, dos minuts, però el conto és relatiu. O sigui, l'any 2012, el CEM que hi havia de l'anterior, o sigui, l'anterior, el PAC que hi havia a l'anterior mandat, que el Trias, hi havia un CEM per la Marina. L'any 2013 va desaparèixer. I nosaltres, des de la taula d'esports, del Consell d'Esports, es va demanar que tornés a entrar una altra vegada a la llista, perquè va desaparèixer. Ja no hi havia pavelló, ni CEM, ni res a la Marina. I vam tornar a demanar des del Consell d'Esports del barri que tornés a entrar, que mos deien des del consistori que no hi havia diners i que mai es faria. Dic, bueno, tu fica, ja veurem si es fa o no es fa. I al final el van ficar. A l'any 2014 van començar a ficar uns planos que ja van aparèixer, ja va aparèixer per allí el PAC, o sigui, el PAC del Trias va sortir hi ha un pavelló per la Marina, però el pavelló complet, era un CEM. L'any 2015 van fer els planos del CEM. L'any 2016, quan se va construir, ja no hi havia diners per construir tot el CEM. Anem a fer un parche. Però van dir que la segona fase es faria. I això és estar el senyor Carbellido. Quan ho va explicar? Ho va explicar també l'arquitecte de l'Ajuntament. I quan va començar a parlar del pavelló, li van dir que el pavelló no era, era un PAC 3, però que era delimitat, perquè el PAC 3 està tot dissenyat des de l'any 2005 de la Generalitat i ja ha quedat curt per el que hi ha del bàsquet i els esports que hi ha. Per tant, demanem des d'aquí el CEM per la Marina, però CEM, no pavelló. I l'altra cosa és que passa la brigada de neteja, perquè es veu. Jo veig, passo pel carrer i veig però no netegen. No netegen, o sigui, passeu un diumenge pel matí i veureu com està. Hi ha el Domino's Pizza, tota terra, vomitades i més coses. O sigui, hi ha una plaça allí que es pots amb bancs i tots te pots sentar a pedre sol i no pots estar de brutícia que hi ha. Molt bé, gràcies. Vale, contestem ràpid. La senyora que comentava el fet de que si ara comptàvem amb la gent perquè no teníem projecte, etc. No, sempre hem comptat amb la gent i projectes no és per comentava la Carla, les reunions no és perquè no hi hagin projectes, sinó per treballar-los entre tots i dir i tornar a repetir que el PAC s'ha decidit justament entre 39.000 persones que han entrat a la plataforma Decidim Barcelona. Per tant, sempre es compta amb la gent. Les persones que hem comentat el tema de la reforma del passeig de la Zona Franca, aquí surten rehabilitacions de la via pública. Tot el passeig de la Zona Franca no està, perquè no estava ni amb l'anterior mandat, ni estava pressupostat, ni hi havia plànols, ni hi havia projecte. Nosaltres el que fem en aquest moment, en aquest mandat, és tenim un pressupost per fer unes primeres rehabilitacions a la via pública, entre ells passeig de la Zona Franca. Després, a l'Helena, que ja ha marxat, doncs, bueno, que algú li faci, li transmeti que la meitat de les coses que ella comentava estan al PAT, a la vorera del carrer Luminista, al PAT, la vorera del carrer Foneria, fins al carrer Segura està al PAT. Ara quan el passem podran veure aquí, si hi ha altres coses que també demanava. El tema de les plaques de memòria històrica, doncs que ho treballi també, ho està treballant la sectorial de memòria històrica. Amb el tema de neteja, possiblement sí que es netegi, però a part de netejar és que també hi ha gent que embruta. El que haurem de veure és com fem que ni uns no embrutem i nosaltres netegin més. Prenem nota de la difusió que ens heu demanat de totes les subvencions i ajudes que hi poden haver-hi, intentem fer-ho, ho farem millor segur. I en quant al tema del CEM, doncs, bueno, ja sabeu, vam comentar
com va anar, com es va aprovar, no hi havia plànols, no havia passat per plenari tota la piscina, havia passat per plenari, va passar, no cal d'això, per tant, en aquest moment sí que és cert que hi ha una reivindicació de la piscina, és una reivindicació històrica. En aquest moment tenim, com hem explicat durant molt de temps, el tema de l'IBE per un costat i el tema de pressupost per un altre, i llavors doncs, seguim amb això, no podem dir, igual que dic, que hi ha temes que ja que el carrer Alumini i l'Helena quedarà tranquil·la perquè no, entomem amb el PAT, aquest tema de la piscina em sap molt de greu dir-ho, que no puc dir el mateix. Llavors simplement comentar que tot el PAT que us passarem, farem la reunió, però que també depèn dels pressupostos i de l'aprovació de dimarts, de la reunió de dimarts. Per tant, anirem fent molt el seguiment per veure com fem. Ara passo la regidora, que és que s'acomiadi ella. I jo ja ens anirem veient pel barri. Bé, doncs, donem per finalitzat aquest Consell de Barri. Us volem agrair... Us volem agrair la vostra presència i res, desitjar-vos doncs unes bones festes. Gràcies i bona nit. Gràcies.